l'última bateria com queda. Ja tio, és que per flipar, Jo te dic... Com amb la càmera, tio, que és d'aquí no veig. Mira. És que, tio, jo què sé, tio, semblen plumes, tio. Veus o no? Segur que sento soroll. Home, tio, ja veus si sent soroll. Des de fa rato que sent soroll. Que sí, collons, que sí, tia. Escolta. Ho sents o no? Va, corre, hòstia, va!